calor i a veure com surt amb tanta gent. I ara començarem el Cercavila, l'últim dia de la festa major. Anem tots plegats, totes les colles. I passar-m'ho bé. Avui és una mostra de totes les colles que tenim. Hi ha gegants, i el bestiar, la mula, el drac, la garça... Els bastoners, els trabucaires, molta gent. Sortirem, anirem pels carrers de Sant Feliu, despertant a la gent, per sortir a veure'ns, perquè tothom balli i disfrutar sobretot tots plegats. Un Cercavila de cloenda, diguem, de la festa major, de la festa dels gegants i colles de Sant Feliu. Tot el que hi ha aquí és tot el que hi ha a Sant Feliu. No en ve cap colla de fora. Això és un gegantó, a Doraemon. Amb la meva iaia em va construir la roba, però el capgros ja el tenia, ja me'l van portar els reis. Pesa una miqueta. El tinc d'agafar bé i intentar posar-ho més enrere perquè si no fa i cau. Portem el Banyetes i la Rabanyuda, som una colla de dones. Érem acompanyants dels gegants, dels geganters, hi havia dues figures que no sortien i vam pensar que podíem fer una colla de dones i treure les dues figures. Acabarem a la plaça de la Vila. I allà ballarem. Concentrarem tot el màxim possible d'espectadors i nens que puguin divertir-se.